no crec en tu, Senyor, però tinc tanta necessitat de creure en tu que sovint parlo i t'imploro com si existissis. Tinc tanta necessitat de tu, Senyor, i que siguis, que arribo a creure en tu i penso creure en tu quan no crec en ningú. Però després em desperto, o em sembla que em desperto, i m'avergonyeixo de la meva feblesa i et detesto, i parlo mal de tu que no ets ningú, i parlo contra tu com si fossis algú. Quan, Senyor, estic despert, i quan sóc adormit, quan estic més despert i quan més adormit, no serà tot un son i despert i adormit somni la vida? Despertaré algun dia d'aquest doble son i viuré lluny d'aquí la veritable vida, on la vella i el son siguin una mentida? No crec en tu, Senyor, però si ets, no puc donar-te el millor de mi si no és així, sinó dient-te que no crec en tu. Quina forma d'amor més estranya i més dura, quin mal em fa no poder dir-te crec. No crec en tu, Senyor, però si ets, treu-me d'aquest engany d'una vegada, fes-me veure ben bé la teva cara, no em vulguis mal pel meu amor mesquí, fes que sense fi i sense paraules tot el meu ésser pugui dir-te ets. Totes les nits jo veig incendiades per l'excés de claror de tantes pells que es freguen i es refreguen obstinades unes amb altres darrere els cancells de les cases més riques i agençades o en el ventre més sòrdid dels bordells. Jo sóc el mèdium d'aquestes besades i duc el somni constel·lat d'anells. Només quan la ferida del matí que digereix la nit en el seu si, foragita les aus pertorbadores dels cadàvers vivents que vetllo en mi, començo a reposar feixuc d'aurores i els dimonis em tornen les penyores. Alguns hi van com aigua enjugassada i altres com bèsties a l'escorxador i enfonsen llur tempesta en la foscor d'uns cabells o d'uns ulls o una abraçada, tenebra amb la tenebra maridada. Altres senten al dors la cuissor d'algú que els taladrés amb la mirada. Què busquen aquests éssers i cap on van? Què burxen amb tan desencaixada inquietud? Ells no ho saben, ni ningú. Allí la pedra i l'estrella, l'aigua viva i l'ocell, la flor i el peix es combaten i s'exalten mútuament. Tota la natura és present en aquest fast, però per darrere sotja, dama invisible, la mort d'ulls oberts. Estic enamorat del meu amor primer. Els ulls, fidels al cor, flors d'ella hi han brunyit. Les pluges dels hiverns m'han dut a aquell recer que és en l'esclat del cel un bell racó de nit. Thank you.
Ara ens parlarà el president de la Fundació Palau, el senyor Josep Palau. Bon dia a tothom. Avui no tinc veu, però no hauria de tenir veu. Són massa coses a l'hora. En un sol dia. En un sol moment. Pels vespres blaus d'estiu aniré pels conreus, picotejat pels blats, sollant l'herba menuda. Somniós sentiré la terra sota els peus, com si una dona nua s'oferís a ma destra. Sense parlar ni pensar ni enyorar-me de res, l'ample vent m'ompliria els narius i l'entranya, i aniré lluny, ben lluny, de mi mateix després, feliç per la natura, com amb una companya. Pels vespres blaus i verds aniré pels conreus, esgarrinxat pels blats i petjant l'herba tendra. Sentiré palpitar la terra sota els peus, com si una dona nua s'oferís a ma destra. Sense pensar, ni parlar, ni enyorar-me de res, l'ample vent m'ompliria els narius i l'entranya, i aniré lluny, molt lluny, allí on és de fes, tot sol, amb mi mateix, com amb una companya. Pels vespres blaus de verd anirà el groc de l'aire, amb les cames ferides per espases de blat. Sentiré sota els peus aquell ventre apagat que les bèsties flairen amb un desig minaire. I emmudit el cap nu, irremeiablement, em donaré amb furor al gran desig de l'aire i em deixaré abraçar com una lleu sement que fecunda una flor altiva o solitària. En els blaus i en els verds, a l'estiu prop de l'aire, fecundat per llavors que prodigava el vent, aniré sense nord com una arrel trescaire per la muntanya amunt cercant el meu ponent. Vegetal o animal i sens bri de raó, confós amb la natura ardent i solitària, seré el pol·len que du el vent de la tardor quan la tempesta brums i s'alça la limària. Sense blaus, sense verds, perdut en mi mateix, conqueriré l'altura que el sol llaura. Sense fred, sense vent, madura d'un sol bleix, l'antiga terra encara trepitja minotaure. Si la font ni la flor no troben la paraula, la pedra la dirà com el meu front. En el desig del vent se'n va la vella fàbula. El front, la pedra oxeixen, resta el desig pregon.